Els hem d'informar ara d'una notícia d'última hora. Josep Pujiula, més conegut com en Garrell, ha mort aquest matí a les Cabanes d'Argelaguer d'una aturada cardíaca. El garrotxí havia dedicat gran part de la seva vida a construir aquestes cabanes que, amb el temps, van esdevenir un símbol i fins i tot un reclam turístic del municipi garrotxí. La seva obra ha estat reconeguda internacionalment. Les fonts d'en Garrell van ser declarades bé d'interès comarcal l'octubre del 2014 i l'any passat el seu parc va guanyar el premi a millor iniciativa promocional dels Premis Garrotxí de l'any.